Hola a todas, bienvenidas de nuevo a otra sesión de yoga amb la Teresa. Para la sesión de hoy vais a necesitar una esterilla o una manta, una toalla, alguna cosita para poner en el suelo y poder tumbaros a hacer algunas posturas. Y también vais a necesitar un cojín o una silla. Eso es porque ahora os va a contar bien ella, pero algunas de las posturas que ha preparado para hoy se hacen de forma sentada. Así que nada, eso es todo. Espero que disfrutéis mucho y nos vemos muy pronto. Bueno, bon dia a totes. Gràcies per ser aquí. Un altre dijous. Per fer una estoneta de postures, de ioga, una mica de tot, A veure com ens va. Aniria bé, després farem uns exercicis que si voleu podeu seure en una cadira. Jo agafaré un coixinet, però vosaltres si estareu més còmodes és igual, en una cadira. Bueno, doncs ja començarem com sempre, ja ho sabeu, amb la col·locació del cos. La col·locació del cos és important perquè ens dona una manera de ser, una manera d'estar. No és el mateix tenir el cos de qualsevol manera que ben posicionat, amb els peus ben arrelats a la terra, amb el cos ben vertical, les espatlles baixes, el coll i el cap apuesto, la pelvis ben col·locada, podem fer un momentet així, i sobretot la cara relaxada, confiada, oberta i respirant. Respirem un momentet en aquesta postura abans de fer res. Respirant, sentint com l'aire entra, sentint com l'aire surt. Podem tancar els ulls un momentet per sentir que hi som aquí i ara i sentint aquests peus com si volguessin entrar a la terra i sentint com si ens estiressin cap amunt amb un filet, com si estiressin la coroneta cap a l'infinit. I farem, per començar, la postura del rellotge. N'hi ha alguna que no l'heu fet, la Rosalina sí que la sap, la Pilar també, la Maria Mort també. És aquella que posem els peus junts, els peus es toquen i donem tota la volta, primer cap a una banda i després cap a l'altra. Tal com estem, fem una inspiració i movem el peu dret. I expulsem i amb una altra inspiració movem el peu esquerre, la vertical ben col·locada, inspirem, expulsem, inspirem, expulsem. No passa res que els talons es separin, però un peu va a buscar l'altre. Inspirem, expulsem, inspirem, inspirant, expulsant, inspirant, expulsant. Quan arribem a puesto, fem un parell de respiracions quietes. Es pot fer amb els ulls oberts o amb els ulls tancats. Si ens dificulta tenir els ulls tancats, fem amb els ulls oberts.
i donem la volta al revés. Inspirant, obrim el peu, expulsant, el tanquem. Inspirant, expulsant. Inspirant, expulsant. Inspirant, expulsant. Inspirant, expulsant. Inspirant, expulsant. Inspirant i expulsant. És una volta sobre un mateix, sobre el mateix eix, intentant no perdre's, intentant, sentint aquest petit cercle, un cercle tancat, primer cap a una banda i després l'altra. Ara farem el moviment del triangle amb música. A mi em va millor fer-lo a terra. Puc fer endavant. Aquí davant. Perquè si no la colxoneta o la tovallola o el que tingueu rellisca. Per les que no sabeu, que no l'hem fet cap vegada, aquest moviment és una passa endavant, també obrint els braços cap endavant, no obrint, però, i una passa enrere. Una passa endavant i una passa enrere. Seguint una miqueta la música, sentint, quan anem endavant, sentint que oferim, que donem, que agafem, no els braços estirats, sinó els braços així, una mica en plan de donar. I és davant enrere, després canviarem i farem amb l'altra cama. Més alta, potser. Tota l'atenció, tot l'afecte, sentint aquests braços que donen, sentint que se'n van, que tornen, l'expressió amorosida, feliç. Sentint aquell moviment, sentint aquesta passa que ve, que se'n va, sentint el cos, sentint l'escalfor de les mans i ens quedem al mig i amb l'altre peu fem el mateix, davant, endarrere. Sentint aquest moviment d'anar i venir, de donar i rebre. Tot el cos,
deixem portar la música. I parem, respirem, sentim que hi som. Ja està, ja. Aquí ara, respirant, respirant. Sentint a dintre aquest moviment del cos. Que doni, que rep. I tornem a la colxoneta. I farem el moviment, farem la salutació al sol. No sé si us en recordeu. Jo us la faig un cop, si voleu, i després la fem un parell de vegades. Ja sabeu que és la postura que tothom vol fer, però que no és fàcil tampoc. Intentarem fer-la el millor possible, el millor que ens surti, intentant el moviment que no puguem, no el fem, però intentem seguir-lo. Ens posem una mica endavant de la colxoneta, els peus ben col·locats, el cos també, el cap acuesto, i comencem. Obrim una miqueta els braços, inspirant, deixem, expulsant, inspirant, expulsant, inspirant, expulsant, inspirant, expulsant, inspirant, expulsant, canviem de cama, inspirant, expulsant, vegem, inspirant i expulsant. És una postura molt completa, una postura des de dalt fins a arribar a terra i tornar a pujar. És una postura molt maca per començar el dia. La tornem a fer, veiem com ens surt. Respirant, sentint el cos, sentint que hi som, aquí, ara. I comencem. Inspirant, expulsant, inspirant, expulsant, inspirant, expulsant, inspirant, expulsant, inspirant, expulsant, inspirant, expulsant, inspirant i expulsant.
us sembla? Fem una altra vegada? Ja sé que no em podeu dir res, però fa molt temps que no l'hem fet, és una postura per recordar. Tornem-la a fer, o mireu-la si voleu, com vulgueu. Respirant, respirant. Inspirant. Expulsant. Inspirant. Expulsant. Inspirant. Expulsant. Inspirant. Expulsant. Inspirant. Expulsant. Inspirant. Expulsant. Inspirant. I expulsant. Bueno, deixem ja la salutació al sol. Quan la puguem fer ja la farem presencialment i ja mirarem com ens surt. Però bé, els passos són aquests. I si es pot fer poquet a poquet, anar sentint cada postura, anar sentint cada pas, és molt maco. Bueno, baixarem a Cochero. Bueno, baixarem fent Cochero. I després ens assentarem. Ja sabeu com es fa, no té cap complicació. Ben col·locats, els peus ben col·locats, el cap a puesto. I és baixar fins a terra, a mica, sentint vèrtebra per vèrtebra. Podem deixar amb els ulls tancats, tot es pot fer quasi bé amb els ulls tancats, perquè així no se'ns en va la mirada cap enlloc. I tal com estem, espatlles ben baixes, mandíbula ben fluixa, anem baixant el cap ben a prop de la gola, a mica les cames que no estiguin tenses i baixem. Respirant, respirant. El cap ben enganxat al cos. I farem uns quants exercicis de respiració. Ens podem sentar. Podeu seure en un coixinet o una cadira. No fa res. Posem la postura de l'heroi, si esteu a terra, si esteu en una cadira, doncs no cal. Farem les respiracions que coneixem, que ja les tenim molt sabudes, però que sempre va bé fer-les i recordar-les. Fem la respiració intercostal. Us en recordeu? Espatlles sempre baixes, que no pugin. Les mans a aquesta zona de les costelles, intercostal, i quan inspirem, portem l'aire cap a aquestes dues zones i s'eixamplen. Aquestes dues zones s'eixamplen una miqueta i les mans ajuden. I quan traiem l'aire, les mans ajuden i les costelles es contrauen.
És un moviment d'eixamplar i de contraure, i les mans ens ajuden a sentir aquest moviment, a sentir aquesta entrada i aquesta sortida d'aire. Quan inspirem, les mans s'aparten una miqueta, quan expulsem, apreten per treure l'aire. Provem. Inspirem, portant l'aire cap a aquestes zones on hi ha les mans i expulsem. Inspirem i expulsem. També es pot fer molts estancats, així ens portant tota l'atenció, portant la mirada cap a aquestes zones que estem treballant. Inspirem, expulsem, inspirem. Que estigui ben marcat, que sentim ben bé com inspirem i com expulsem. Tenim molt aire, sempre ens queda molt, però el que rebem n'entrebem una miqueta per sentir com el portem a la zona intercostal. Sentim molt bé la inspiració i l'expulsió. És un exercici que va molt bé perquè aquesta zona sempre està molt enganxada i el fet d'obrir-la i tancar-la ajuda a que la musculatura no estigui tan enganxada, tan fixa. Així també li donem llibertat, també tota aquesta zona del pit i del plexe s'eixamplen una miqueta. Bueno, una altra respiració, que ja sabeu, si no tothom, farem el sol i lluna. En recordeu? És aquella que posem el dit índex a la zona de l'àgna i entrant l'aire per una banda el fem pujar, com si poguéssim fer pujar fins on tenim el dit i baixem per l'altra banda, per l'altra fosa. Agafem aire per aquesta banda, pugem i el portem fins on hi ha el dit i baixa per l'altra banda. Llavors agafem per aquí, pugem i baixem. És un anar i venir, un passeig per tota aquesta zona nasal, però quan el traiem, abans de tancar amb el dit, l'agafem i tanquem. Mireu si no us recordeu, posant el dit aquí, els altres 3 dits queden una miqueta amagats i el dit polser és el que tanca per aquesta banda. Posem l'índex a l'àgna, agafem aire i tanquem. Surt per l'altra banda, l'agafem i tanquem. I sentir com l'aire surt i abans de tancar amb els dits n'agafem. Es passeja fins a dalt a l'àgna, baixa per l'altra banda, el traiem i l'agafem. És un obrir, un tancar, un anar, un venir. Agafem, tanquem
concentració, tota l'energia, la ment, tot en aquest petit espai de la cara que està treballant, que li estem portant l'aire. Descansem un moment i ho farem una miqueta més. Intentem sentir aquesta zona, no marxar d'aquí. Respirant, sentint aquest petit triangle ben present. Aquesta respiració fa que ens despertem. S'ha d'estar pendent, s'ha d'estar pel que es fa i això ajuda a estar present, a estar despert. Tornem-hi, posem el dit a l'arma sense apretar gaire, col·locat aquí, aquests 3 dits estiguin una mica flexionats i agafant aire per la banda dreta, jo sempre ho faig, va millor amb aquesta mà, agafem, tanquem, pugem l'aire i el baixem per l'altra banda. Agafem, tanquem, cadascú al seu ritme. Una última vegada. Deixem i quedem-nos un momentet en aquesta zona sentint com aquesta zona ha agafat una mica de presència, una mica de llum. La tenim més a prop. Sí. Farem una altra de respiració. Farem la respiració Ujjayi. Aquesta respiració és fàcil, però a vegades, com tot, el primer cop costa. Aquesta respiració és com cargolant la llengua, portant la llengua cap al paladar de dalt, cargolada. La llengua la tenim, la cargolem i la fem que toqui al paladar de dalt. I respirem. No s'ha de fer res més, mica en mica, sentint com l'aire entra, com l'aire surt, amb la boca tancada però no marxada. I sentint un sorollet que es fa per la gola, al coll, un petit sorollet que només sent un, que quan traiem l'aire és quan el sentim. Si no, si ens quedéssim l'aire, si no el sentíssim, és que no ho fem bé, perquè és impossible que no es produeixi. Aquest so surt quan surt l'aire. Provem, posem la llengua a dalt paladar, cargoladeta, i respirem.
sempre ja sabeu les expulsions llargues, les inspiracions més curtes, tenim molt aire, no ens fa falta, i quan traiem l'aire, traiem tot el que puguem. Sempre podem una mica més, però si més no, traiem tot el que puguem. Estem atentes a aquest so que se sent, que és molt fàcil perquè un mateix el sent, com lo agradable que és sentir aquest so, sentir que estem treballant, sentir com l'aire surt. Sentim com dins del silenci que podem tenir, sentim aquesta respiració, aquest expirar, traient l'aire, sentim a dintre com es fa, com va sortint, quan exhalem, com surt aquest aire, i ens fa estar pendents, atents, atentes a aquesta respiració. Respiració fàcil de fer, que la podem fer si necessitem en qualsevol lloc, perquè ningú et veu, tu vas caminar, o estàs asseguda, el que sigui, i aquesta respiració et fa estar amb tu. Des d'estar amb tu, aquí, ara, on sigui, perquè sents aquest treure l'aire, el vas sentir, i això t'ajuda a estar aquí. Bueno, farem la respiració abdominal, aquesta sí tothom la sap fer. Una miqueta de respiració abdominal per sentir ben bé l'aire com ens arriba, sentir el contacte també amb el terra, sentir com les lumbars estan més a prop de la terra. Quan fem aquesta respiració, baixem i a poc a poc sentint la baixada i respirem. Respirem, el cos recte, els peus miren a banda i banda, les mans miren al cel, tan obertes. I sentim la columna ben apoyada al terra, ben a propet. I posem les mans a la zona abdominal, allà on sentim, es pot sentir molt bé, allà on arriba l'aire,
I amb inspiracions curtetes, les mans s'aixequen una miqueta, sentim com ens omplim d'aire i quan el traiem, les mans ajuden. Sempre podem una miqueta més. I sentim com torna aquest aire. Quan cal, tornem a inspirar i amb les mans ben col·locades traiem l'aire. Ja sabeu que és una postura, una respiració que ajuda a tranquil·litzar, que ajuda a estar en pau, quan no està una mica, no sé, una mica nerviós o una mica intranquil o una miqueta que potser ha fet un gran esforç. Aquesta respiració ens ajuda a tornar a estar bé, a tornar a estar d'una manera més quieta. Sentim la respiració. Sentim com portem l'aire fins aquí i com l'entreguem. Respiració tranquil·la, una respiració d'anar fent, de sentir aquest rebre l'aire, aquest entregar l'aire una miqueta més. Sempre sentim que quan donem podem donar més i més i més i més i més. Simple, molt simple. Sentir com el cos va relaxat una miqueta. I, mica en mica, ens girem de costat. Deixem un segon per la postura de bebè per tornar-nos a seure. Ens aixequem de costat i tornem a seure amb una cadira o un coixinet, cadascú com li vagi millor, i treballarem una miqueta la cara. Què us sembla? La cara també, jo ja sé que la treballem quan ens posem la crema, quan ens rentem, però potser treballar-la pas a pas, cada part, si això no ho fem tant, i la cara també estarà contenta. Comencem pel front. Toquem-lo com si fos una cosa nova. Passem les mans per tot el front. Acaronant-lo, sentint-lo. I li fem una mica de massatge a la banda dels polsos també, portant-hi tota l'atenció
també és un exercici que es pot fer amb els ulls tancats. Sempre els ulls tancats ens ajuden a tornar, no anar a buscar qualsevol cosa que hi hagi fora, sinó a tornar a dintre. Podem fer el que ens sembla, el que sentim que la cara necessita i que nosaltres sabem. Però prestem-li tota l'atenció, per uns moments, tota la nostra atenció, la nostra energia, el nostre afecte, aquesta part tan important. Podem donar petits copets, obrir-la, i passem al nas, que l'hem treballat una mica, però ara el cuidem. Passem les mans, el freguem, fem un petit massatge a tot el nas. Tots els sentits són parts importantíssimes que cal cuidar. Sentim aquesta part que ens ajuda a sentir les olors, l'olor del camp, l'olor de la natura, el menjar. I passem a les galtes. Tota la mà es pot tocar del tot, sentint aquesta part. I els hi fem un massatge. Carregant-les bé. Podem pessigar, podem fer-los què vulguem, sentint que les estem treballant, que les estem cuidant. Que les estem donant una vida, que les estem portant l'energia. I passem a la zona de la boca, dels llavis, d'aquesta zona entre el nas i la boca. Que després tornarem a treballar. Però una miqueta també passant-los la mà. Sentint la importància de cada sentit, de cada òrgan. Treballem també una mica la zona de la barbeta. Sempre va bé fer-li una mica de massatge, pessigar una miqueta perquè relaxi, perquè estigui, perquè puguem tenir la mandíbula relaxada el més temps possible.
obrir-les, tancar-les, fregar-les una miqueta, donar-los un espai. Les obrim, les tanquem, les timem. Passem els dits per dintre, per fora. Són una part importantíssima també. Ens van bé per comunicar-nos, per sentir tots els sons que es poden sentir, per escoltar el silenci. Per darrere. I deixem les orelles, baixem el coll, tant per davant com per darrere. Estirem, el massatgem. Amb els ulls tancats anem passant per tota la cara, passat, sentint cada part, sentint la seva importància, agraint cada sentit, a cada moment, donant gràcies que ens ajuden a viure, a sentir, a escoltar, a olorar, a veure. Passem un moment per tota la cara, amb tot l'afecte, amb tot l'amor. Passem també pel cabell, agafant-lo, acaronant-lo, estirant-lo, donant-li les gràcies per tenir-lo. És important, importantíssim donar les gràcies per cada cosa, a cada moment, a cada instant. Jo crec que és de les millors coses que es poden fer en aquesta vida. Agafem i fem, escamellem, toquem. I ara farem és per obrir una miqueta la boca per sentir, és una paraula que ja coneixeu, que ens ajuda a poder obrir la boca ben oberta, tant rodona, tant com estirada cap als costats, ben oberta perquè tingui la flexibilitat de fer tots els moviments que som capaços de fer. Aquesta paraula que ens ajuda a tenir la boca oberta es diu quàquero. Quàquero. Si marquem totes les síl·labes, veurem com ens ajuda a tenir aquesta part ben flexible, que podem fer amb ella tots els moviments que ens facin falta. Diguem-ho totes, si us sembla, diu quàquero, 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 quàquero. Com veieu, s'obre cap als costats, cap amunt, cap avall. Quàquero, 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 quàquero. Aquesta paraula és una paraula, una més, que podem tenir, que si en algun moment necessitem o ens notem potser tancats, ens pot ajudar. I ara fem les mans i ens les freguem.
freguem les mans ben fort, ben fregades. Ara, com que estem molt acostumats a fer-ho, ben fregades. Sentint l'escalforeta que arriba, sentint la proximitat, sentint el contacte. Freguem. I les posem damunt dels ulls. Respirant, respirant. Els ulls oberts o tancats. I aquesta escalfor, aquesta energia, la reben els nostres ulls, la nostra mirada. Sentint que som, escoltant el silenci. I després d'això, aquest contacte amb els nostres ulls, la nostra cara, aquests sentits que tenim i que agraïm, donem la classe per acabada. Moltíssimes gràcies per ser-hi. Espero que us hagi agradat, que l'hàgiu pogut seguir, que ens serveixi una miqueta a totes. Aquesta estona d'estar amb cadascuna, d'intentar estar amb el cos, d'intentar estar presents, estar aquí ara. I ens ho convidem fins la setmana que ve. Gràcies.